web. Benvinguts a Barcelomania. Avui aprendrem a fer una cosa fàcil, senzilla i per tota la família. Perquè, senyores i senyors, avui aprendreu a fer un palau de congressos. Primer de tot, per fer un palau de congressos necessitam un concurs. Clar, perquè així ho poden donar als nostres amiguets. Després de fer el concurs necessitarem un plànol, sobretot. Un plànol com aquest. Ha de ser funcional, ha de tenir sales per repartir comissions. I sobretot, un hotel. Aquest palau ha de tenir un hotel per poder anar encenant aquí dins l'hotel. Després posarem aquí una sabata, que sempre queda bé, i per donar feina a tanta gent hem de posar un jardí. Un jardí aquí damunt, aquesta tomàtica de l'ametller, així, aquí damunt, perfecte, i llavors posant les antenes parabòliques, així. I ja està.